dia amb alegria i quin tempazo. Avui que tinc lliure i amb aquest temps, això només pot significar una cosa. Toca descobrir un nou districte d'aquesta ciutat. I avui estic a Leichhardt o una cosa així, m'ha semblat veure què es diu. No sé bé per què estic aquí, la veritat. He vist que hi ha com una zona verda amb tota la part de la bahia, amb l'aigua i tal, i suposo que per allà es deu caminar i em venia de gust fer una volteta per aquesta zona i descobrir una mica més la Sydney no tan popular, no? La Sydney com així més random, més comuna d'aquí de la gent autòctona d'aquesta ciutat, per dir-ho d'una manera. Doncs aquesta zona de Leichhardt està abans, com si diguéssim, d'arribar a Drummoyne. No us en recordeu del vídeo que us vaig penjar? Us ho deixo aquí o aquí, bé, no sé molt bé on és, però bueno, ja ho podeu veure anteriorment. Està, com si diguéssim, creuant, abans de creuar el pont, d'arribar a Drummoyne. I és el que us deia, veieu? Ara estic a un parc i us ensenyo les vistes que hi ha amb la ria i els vaixells a l'altre costat. I és una cosa que no em cansaré d'aquesta ciutat. O sigui, fa un moment estava al mig de zona residencial, amb cases i tot molt més ciutat, per dir-ho així, i res, 2 minuts caminant, t'apartes una miqueta i trobes aquests llocs supernaturals, autèntics, que són una tranquil·litat inexplicable. Jo us prometo que estic al·lucinant amb aquestes zones d'aquesta ciutat, o sigui, està tan ben muntat aquest parc aquí. Tens un carril bici, una altra vorera com perquè la gent pugui caminar tranquil·lament, aquesta zona de gespa, aquestes vistes a l'aigua, allà amb la ciutat de fons i tal. Ostres, és que si tingués una bici o tingués uns genolls en condicions, la de vegades que vindria aquí, doncs això, quan amb la bicicleta o a córrer una miqueta, però llàstima que està una miqueta lluny, tampoc he trigat tant entre que agafes el tren per venir fins a la City i una vegada arribes a la City i agafes un bus, que amb bus he trigat res, 15 minuts, és un moment, però bueno, sincerament val molt la pena venir fins aquí i descobrir una mica les zones aquestes doncs, que són no tan populars entre la gent, saps? És una zona doncs, residencial, amb aquest parc i tal, però sense aglomeracions i res, i s'està ara mateix molt i molt bé. Deu haver-hi una escola o alguna cosa aquí a prop, perquè està tota aquesta zona del parc ple de nens fent com activitats d'atletisme, no sé, diferents proves, com si fos un dia de la família a l'escola. Mireu. Crec que ja he trobat spot per parar-me a dinar i descansar una estoneta. Mireu. Doncs aquest serà el meu lloc ara de descans. Us deixo amb unes imatges del timelapse mentre jo menjo una miqueta i descanso.
acabat de dinar i ara que pensava mentre estava aquí sentadet que això era com una zona així més tranquil·leta i no tan coneguda a nivell popular, he decidit que me'n vaig a Milsons Point, que ja que us he ensenyat l'òpera de Sydney, que és com l'emblema d'aquesta ciutat, des d'allà us ensenyaré un altre lloc que també és molt emblemàtic, que segur que us agradarà. A Milsons Point. Segurament molts no sabreu què hi ha aquí a Milsons Point, però us garantitzo que hi ha la zona més emblemàtica d'aquesta ciutat. I ara, en aquests últims fragments, us he deixat algunes pistes i suposo que si sou espavilats ja sabeu on estic. Voleu que us ensenyi què hi ha aquí a Milsons Point? 1, 2, 3. Des d'aquí Milsons Point comença el Harbour Beach per creuar la part de la bahia de nord a sud. I us puc garantitzar que des d'aquí les vistes són increïbles. Ara us les ensenyaré. Són o no són impressionants aquestes vistes? És que són hipnotitzants. Em podria estar aquí hores i hores mirant com els ferris passen per allà i tot, mirant l'òpera. L'òpera és algo que em té enamorat, de veritat us ho dic, em flipa aquesta construcció. I aquest pont, a veure, tampoc és que sigui res impressionant, perquè no deixa de ser un pont que pel que he llegit fa 1 quilòmetre com a molt de llargada, una mica més, i està construït només a 50 metres per sobre de l'aigua. O sigui, Carles o Guillem, vosaltres que sou enginyers de camins i arquitectes i us dediqueu a això, podríeu dir-ho, però no sé si tampoc és algú impressionant aquest pont. Ara les vistes sí que és d'un altre nivell. Doncs com fins a 6:45 no tinc entreno de piscina, que em queden unes 2 horetes més o menys, us ensenyaré una zona de per aquí molt xula, que segur que us agrada.
aquestes vistes que us acabo d'ensenyar són les vistes que hi ha des de l'observatori, que la veritat havia vist que eren força xules per internet, però mai havia sapigut arribar fins aquí i ara, us ho prometo, he arribat de casualitat, o sigui que així que he descobert una altra zona, però bueno, la zona que us volia ensenyar no és aquesta. Aquesta zona es diu Barangaroo. Tota aquesta part és com si diguéssim la part oest de la ciutat, de la city, perdoneu, i tots són oficines, llocs de treball on estan bàsicament les grans empreses. Aleshores, tota aquesta zona d'aquí està ple de restaurants amb la seva happy hour, on segons de quina hora a quina hora les cerveses i les consumicions són més barates i sempre hi ha una gentada de locos. A veure, potser m'he flipat una mica al dir que hi havia una gentada de locos sempre i ara mateix no hi ha gairebé ningú, però tingueu en compte que és dimecres, és 2:45 i encara la gent està treballant i encara s'estan controlant una miqueta, però bueno, us prometo que gairebé sempre hi ha molta gent a aquesta zona. Doncs bueno, després de tota la caminata d'avui, que segur que per vosaltres no ha estat tant, però creieu-me que Déu-n'hi-do el que he caminat avui, doncs me'n vaig a fer una horeta de piscina. Doncs ja m'ha acabat l'entrenada de piscina. Ostres, no sabeu com m'agrada entrenar, O sigui, no només ja per sentir-me bé físicament o perquè puguis, per un tema de salut física, sinó també per salut mental. De veritat que és algo que necessito sí o sí, però bueno, no m'enrotllo més, que crec que el vídeo sortirà bastant llarg. Espero que hagueu gaudit de totes d'aquestes diferents zones que us he ensenyat de la ciutat. Es veiem en els propers vídeos i que sobretot sigueu molt feliços.